Bon dia, soc Mercè Garcia, membre de la plataforma Girona Futur. Benvinguts i benvingudes als que sou aquí i a tots els que ens esteu seguint en línia a través del nostre canal de YouTube. El tema de la xerrada d'avui, LGTBI, ni una agressió més, vol posar una mirada crítica sobre la percepció generalitzada de l'augment de les agressions que pateix el col·lectiu LGTBI a casa nostra. Però també voldríem que fos una manera de demostrar voluntat ferma i determinació per canviar el curs dels esdeveniments. La violència cap al col·lectiu LGTBI no només atenta contra els individus, sinó que també posa a prova la nostra identitat com a societat tolerant i inclusiva. Així que aquesta xerrada no hauria de ser només una trobada, sinó un punt de partida. Un punt des d'on començar a teixir un entramat de solucions on cada paraula i cada reflexió contribueixi a la construcció d'un entorn segur, respectuós i acollidor. En el fons, no és més que una de les voluntats de la plataforma Girona Futur: reflexionar, posar-nos davant del mirall i trobar solucions als punts negres que pateix Girona i la seva àrea de veïnatge. Per fer-ho, hem volgut tenir amb nosaltres a 4 persones que sabem que tenen molt a dir per ajudar-nos a aquesta reflexió i els que podrem preguntar el que vulgueu en acabar la xerrada. I per donar joc als nostres ponents tenim a la Isabel Raibal, membre de la plataforma Futur i bona amiga. Us deixo amb ells, moltes gràcies i endavant. Primer que farem és presentar els nostres ponents. No sé si no és. Gràcies, Mercè. El primer que farem és presentar els nostres ponents i per conèixer-nos una mica i ja poder iniciar el que seria el debat. Tenim amb en Pau Gálvez, és president del Front d'Alliberament Gai de Catalunya, sindicalista, de professió activista? De professió no, per això no em paguen. Podríem dir, no? Gràcies Pau per venir aquí i compartir amb nosaltres aquest debat que serà sumament interessant. Tenim tot seguit a la Sònia Alcarria, mossa d'esquadra. Està treballant a relacions amb la comunitat de Girona i també ve a aportar-nos la seva experiència en aquest àmbit. I aquí, a la meva esquerra, en Lluís de Moura, és mestre d'educació primària i també pot compartir la seva experiència. També parlarem un tema tocarem el tema de l'educació, és evident que és un punt important i hem considerat que la seva opinió pot ser molt valuosa. Bé, com ho farem? Ha de ser un debat dinàmic. O sigui, nosaltres aquí a la plataforma Girona Futur hem plantejat unes preguntes, però senzillament si creieu que és un punt que podeu aportar una altra cosa o una altra pregunta, no hi ha cap problema. És més que res per iniciar el debat i que les intervencions siguin fluides. Perquè després, en acabar, deixarem un espai també pel públic perquè pugueu fer preguntes i pugueu també aportar la vostra opinió. D'acord? Doncs bé, per iniciar aquest debat, la primera pregunta que plantegem seria aquesta. Quins són els principals obstacles que impedeixen la denúncia d'agressions LGTBI fòbiques? Com podríem superar aquestes barreres per assegurar que totes les víctimes es sentin recolzades i protegides? Qui vol començar? Som jo que agafem el micro i així podeu... Bé, com tinc bona veu, cap problema. En
desconfiança que històricament cap als cossos de seguretat de l'Estat, en tant que no hi havia cap legislació que protegís a els diferents col·lectius i l'actitud, especialment d'aquests cossos, en temps A era tota la contrària. Recordem que fins i tot abans de la democràcia, del règim que hi ha actualment, amb el franquisme, tenim historificat dos centres d'ingrés per homosexuals i tenim persones vives que havien sigut ingressats en aquests centres de reeducació per homosexuals, a la qual cosa, com és lògic, tot això comportava que les persones homosexuals i les diferents persones dels col·lectius no tinguessin, per suposat, cap confiança, perquè era al contrari. Aquests cossos eren vists com un problema més a les nostres vides. Això ha anat evolucionant, això la societat ha canviat, per sort, per sort no, per la lluita i per la mateixa evolució de la societat s'han anat canviant les lleis que penalitzaven l'homosexualitat han anat caiguent, i no solament això, sinó que en aquest moment ja comencem a tenir lleis que intenten restituir una mica aquesta dignitat i que ens permet, en aquests moments, ja sí, poder denunciar qualsevol agressió LGTBI-fòbica. Però això, que a nivell legislatiu hi és, continuem dient, tenim per desgràcia un històric que ens produeix aquesta desconfiança i després també per mateixos problemes, podríem dir, la justícia, sempre s'ha dit una justícia lenta no és justícia, llavors aquí tindríem també un punt. I per altra banda, la sensació que a vegades s'ha donat que tot i tenir aquestes lleis pugui haver-hi una impunitat en el moment d'haver-hi determinats tipus d'agressió. Una víctima necessita un reparament. El reparament no té per què ser anys de presó cap al seu agressor, però sí ha de sentir-se reparada de diferents formes, acompanyament psicològic, altres tipus d'acompanyament. Això aquí tenim encara molt camí a fer i deixaria la paraula ja a la companya i al company, però volia indicar solament que sí, ha hagut raons històriques per aquesta desconfiança i continuem tenint molt a caminar encara per poder considerar que tothom dins de la societat que vegi vulnerat els seus drets com a ciutadà per un atac LGTBI-fòbic pugui anar-hi als cossos de seguretat de l'Estat, pugui anar-hi a la justícia i se vegi acollit en aquesta societat com a un ciutadà més o una ciutadana més. Gràcies, Pau. Bé, bon dia a tothom. Des de la meva vessant perspectiva com a mossa d'esquadra, doncs, també volia fer la reflexió que té tota la raó, Pau, el que ha dit. Sí que és veritat, però que també anem evolucionant, per sort, i anem fent camí i anem avançant. Llavors, concretament, des de la Policia de Catalunya, ja sigui policies locals, Mossos d'Esquadra, sí que estem posant esforços per canviar aquesta percepció. Inclús nosaltres hem creat una unitat dintre dels Mossos, que és la unitat de delictes d'odi i discriminació. Les primeres causes de denúncia són LGTBI, després venen altres com racisme, etc. Però sí que és veritat que sou el principal col·lectiu que més presenta denúncies. També fem campanyes de prevenció, d'acostar-nos, que ens vegin com algú proper. A part de fer les campanyes, que això tothom ho pot agafar com vulgui, però sí que és veritat que també estem formant els integrants de Mossos d'Esquadra perquè tinguin aquesta sensibilitat a l'hora de tractar tant dones de violència masclista com col·lectius especialment considerats vulnerables, perquè estan encara en contínua reclamació de la igualtat i dels seus propis drets que tenim tothom. També, per exemple, des de la meva oficina, que jo estic a Relacions amb la Comunitat, tal com diu la paraula, Relacions amb la Comunitat, ens comuniquem amb tots els col·lectius. Un dels col·lectius que també treballen molt, i això també anirà una mica enllaçat amb tu, és que també accedim a les escoles, als centres educatius, ja siguin de primària, de secundària, batxillerat, etc. I fem formacions preventives relacionades també amb tallers d'odi i discriminació,
fem mediacions de tu a tu, que llavors també formem a joves alumnes perquè facin una miqueta de guies i també d'intentar resoldre, solventar aquests petits problemes que van sorgint, on també fem èmfasi a les bromes, el que dèiem abans, bromes, acudits, bromes, acudits, etc. Una miqueta fem tota aquesta formació de prevenció, vull dir que feina s'està fent, el que passa que clar, ojalà d'un dia per l'altre hi haguessin resultats, però bueno, la feina hi és i la intenció també, que ja és molt. Gràcies. Doncs bé, primer de tot per donar la veu que ara mateix no estan en les millors condicions. Això content de mi. Sí, perfecte. Doncs escoltant els casos que ens presenten aquí els companys i companyes, estic completament d'acord que s'han fet aquest mea culpa, s'ha donat aquest mea culpa de les diferents institucions, de les coses que s'han fet malament als tercers, però també m'agradaria posar un punt de vista de com posem en valor aquestes agressions i què és el que denunciem. Jo, per exemple, si vaig per Girona, us poso un cas molt concret, un exemple que es m'ha passat pel cap ara mateix, si vaig per Girona i algú m'atraca, em roba diners o m'agredeix físicament, jo tinc un valor. Per una vessant tinc el valor econòmic que em poden haver sostret, el mòbil, el que sigui, i llavors també tinc aquest valor personal. Si jo crec en les institucions, jo puc anar a fer aquesta denúncia perquè jo crec que això és important per mi, tant el meu físic com les meves possessions. Llavors, què és el que pot portar una persona a no denunciar? Per una vessant també hem vist aquesta vessant de no creure en les institucions, però per una altra banda també podem creure que potser no hi ha aquesta confiança en la pròpia persona de dir, ostres, potser la societat no ho accepta tant i vaig a fer una denúncia, vaig a fer una cosa que potser no posarem tant en valor. En això el que vull incidir és que potser cal una major conscienciació també de la població en general de quan anem a fer una denúncia. Nosaltres estem donant un valor i a vegades nosaltres mateixos ens posarem a la nostra pròpia decisió dels altres. No sé com ho entenem vosaltres, i m'agradaria que pogués ser un contrastar aquestes paraules. Sí, m'agradaria amarrar molt el que estàs dient, perquè això és allò que diem també, la homofòbia interioritzada de les persones, en la qual fins a quin punt no he merescut aquest càstig, perquè això ho hem estat visquent dins de les diferents comunitats. I és veritat, i fins i tot, això se'n reforça, per exemple, quan va fer ara fa 2 anys, per exemple, un company que va ser agredit al cantó de l'estació, que anava d'un sopar, portava una mascareta, la mascareta que portava era una mascareta de l'Anna Somanti, i amb aquesta mascareta el van reconèixer com una persona de la comunitat i llavors el que van fer va ser agredir-lo. Quan aquesta notícia surt al diari, molts dels comentaris eren solidaritat, eren voluntat, però ja va haver-hi un que em va doldre molt i que era, home, si el mateix ja se posa una mascareta amb la bandera, doncs què esperava? Que és com si un del Barça va davant de l'estadi del Real Madrid i se posa la bandereta del Barça. Doncs clar, la justificació de les agressions, que moltes vegades, i gràcies per estar parlant, com hi ha en aquest moment algunes organitzacions polítiques que ja sustenten aquest tipus de raonament, també al final, moltes vegades, nosaltres mateixos en l'acabem veient. És aquesta gota medalla que des de petits, el diferent, t'estàs portant malament, potser és que estàs malalt, és que tens una diferència. Aquesta LGTBI-fòbia ambiental, aquesta no té existit, és la que ens produeix aquest LGTBI-fòbia interioritzada dins de la mateixa persona i molt bé realitzat Lluís, és la que ens pot al final decidir per què denunciar si la culpa és meva. Això, puc fer un incís. Això també ens ho veiem
Ho veiem molt també, per exemple, amb el tema de la violència masclista, no? Que hi ha molts que es coneixen que tenen aquest rol i els hi costa molt denunciar. Precisament, recentment hi ha hagut aquesta situació a Olot i no hi havia cap denúncia, no? Llavors, d'alguna manera, nosaltres treballem amb xifres. Les xifres que tenim realment no són moltes denúncies, no? Concretament de LGTBI, potser sí que és veritat que falta aquest punt de confiança, però també a la vegada a nosaltres ens és important que ens arribin aquestes denúncies, perquè si no, no som coneixedors dels fets i no podem treballar amb aquestes denúncies. Som conscients que hi ha una xifra negra i que podrien haver-hi moltíssimes més i n'hi ha moltes situacions de risc. Però això també esmercem esforços en què hi hagi aquesta, com dir-ho, aquesta petita confiança, perquè si encara que no es presenti denúncia, però sí que puguem parlar, que ens puguem dir en quins llocs, punts concrets, pot haver-hi més situacions vulnerables, situacions de risc, doncs nosaltres també podem derivar el patrullatge, podem derivar la seguretat cap a aquells punts calents, no? Per dir-ho d'alguna manera. També estem entrant a formar part de formacions locals d'oci nocturn, ja sigui per agressions sexuals, però també qualsevol tipus d'agressió, violència física, verbal, etc. Vull dir, estem potenciant tot això perquè també les vegades anem a les escoles, però és que també això passa a la societat en general. I l'oci nocturn és un lloc en què la gent es pensa que es desinhibeix i fa el que vol. Llavors aquí també hem de procurar esforços en aquests àmbits. Però ens interessa molt, sí que és veritat que fa poc vam parlar del tema de la denúncia, que no hi ha aquesta confiança, però clar, si a nosaltres com a policies no ens arriba la denúncia, no podem treballar amb allò, perquè no tenim els números. De fet, hi ha delictes que si no hi ha la denúncia de la persona, nosaltres no podem intervenir, no podem actuar. Llavors queda en aquest limbo, no? Que diem. Llavors, la pregunta quina seria per superar aquesta barrera? Com mira, doncs mira, per exemple, estan aquí. Per exemple, fer-nos més visibles, veure que de fet ja forma part de la nostra feina diària, per exemple, a les escoles, entrem als instituts, parlem de totes aquestes temàtiques, parlem amb altres col·lectius, interaccionar, que ens vegin com a persones properes, vull dir, que al final són persones, homes, dones, amb fills, vull dir, que també formem part de la societat, no som una gent estranya, som també, pertanyem a la mateixa societat, per tant, podem entendre perfectament aquestes circumstàncies. I situacions com aquestes també fa que el vincle es faci més gran. Nosaltres, per exemple, amb aquest col·lectiu, no m'agrada etiquetar, participem al Consell LGTBI també, com a policies, participem Mossos d'Esquadra, participa policia local, també és la manera d'arribar i que ens vegin. Perquè no és el mateix parlar de Mossos, els Mossos, haig d'anar als Mossos, que mira, la Sònia, que jo sé que treballa aquí a Girona, doncs la trucaré a ella, li demanaré assessorament i ella m'orientarà, i això ho fem molt també. Casos de bullying, casos de situacions de molts tipus, ho fem molt també, aquest assessorament i acompanyament, que després pot acabar amb denúncia o no, però almenys el vincle i la relació i l'intercanvi d'informació rellevant per nosaltres, de fet som policia, hem de garantir la seguretat de tothom, doncs és més fàcil, no?, si ens posem cara. Tot i així, jo per exemple ho veig en el cas dels nens de la meva escola, jo soc el seu referent i tenim una relació molt estreta, tenim una relació molt estreta, ens expliquen absolutament tot i que també es fan moltes vegades casos de relativitzar aquest fet que els ha passat, pot ser una agressió física, ja no parlem de casos de sinó que en casos en el qual un company seu li ha dit o li ha fet, moltes vegades ho relativitzen i no ho poden explicar, no ho podem gestionar o no tenen els mecanismes perquè encara són molt petits per poder dialogar i arribar a una conclusió. En el meu cas, és que una persona considero molt propera als meus alumnes, m'he trobat casos de que no m'han vingut a explicar aquestes coses, no hem pogut gestionar i quan m'ha arribat, ostres, és una cosa que s'hauria d'haver arreglat en aquell moment. Llavors, clar, jo em poso a la pell d'una persona adulta que ja té els seus mecanismes per poder-se
defensar o dialogar i compara el fet de l'alumne amb el seu referent que seria jo, i a vegades puc entendre que hi hagi persones que no es vegin a la disposició d'anar a un cos policial, no només per la desconfiança, sinó perquè moltes vegades se'l veu com si hi hagués com si tingués una posició superior, quan no és així. Podríem anar a veure perfectament un cafè i no hi ha cap mena de problema. Però a vegades aquestes coses no es veuen. I tendim a relacionar la persona amb la seva funció dins la societat. I llavors crec que una de les propostes que tinc, un dels objectius que ens hauríem de proposar assolir seria la de poder evitar que hi hagi aquestes diferències socials en el fet de veure com la policia com un estament superior quan realment no, és un servei i és una comunitat que està al mateix nivell que els altres, que òbviament tenen responsabilitats que nosaltres no tenim i té, per tant, uns potencials o això que nosaltres com a persones de carrer no tenim, perquè òbviament s'han de gestionar aquestes coses. Però clar, a vegades crec aquesta diferència entre el que és el ciutadà de peu amb els cossos policials que també poden tirar la gent enrere en la part de gestionar aquestes coses. A vegades també és la desconeixença, perquè per exemple dintre de Mossos doncs, també hi ha col·lectiu LGTBI. És canyant també. I la gent no ho associa, no? Perquè sempre històricament militars, policies, pensable que fossin o que pertanyessin al col·lectiu LGTBI. Doncs dintre de Mossos i policies locals tenim companys gais, tenim companyes lesbianes, tenim inclús algun company o companya que ha fet el trans, vull dir, i això a vegades la desconeixença, però vull dir, és que són persones igual que tothom, vull dir, no? I que ens heu de veure així també. De fet, també estem potenciant l'entrada d'altres col·lectius, com d'altres nacionalitats. Per què? Perquè al final Catalunya som una societat molt diversa, a nivell cultural, a nivell sexual també, no? I d'alguna manera doncs, volem ser el reflexe de la societat. És que al final la policia hem de ser el reflexe de la societat perquè hi hagi aquest apropament, no? Perquè al final no som una policia restrictiva o militar, som una policia social, no? I hem de garantir la seguretat. Per garantir la seguretat ha d'haver-hi aquesta confiança. Que no és fàcil, No és fàcil, Jo estic aquí, però no és fàcil. Però bueno, l'intenció hi és, que hi és molt, L'intenció hi és, i no perquè sigui, no per part meva, sinó a nivell de cos, que a vegades costa, de fer-ho. Però s'estan empleant mecanismes per portar-ho a terme. Pau. Sí, una part d'acord i una part matisable. A veure, Gailes Pols, que és una entitat que a nivell que també està dins dels Mossos, està fent una gran labor. Tenim companys dins de les entitats que pertanyen a Gailes Pols i per tant, xapó, vull dir que això cap problema. Però ja, en el que dius, Lluís, hi ha una qüestió. Fins i tot el policia de barri, que seria el més proper al ciutadà, continua sent un policia. Ho dic perquè no podem fer una visió... Sí, òbviament. Vull dir, hi ha el principi d'autoritat i per això els tenim, perquè hi ha un principi d'autoritat i se suposa que ells aquesta autoritat l'exerceixen, perquè nosaltres li hem donat aquesta possibilitat, però ells ja la tenen. Per tant, sí, no pot haver un igual. Bueno, amb la Sònia sí, perquè... No, vull dir, quan jo me dirigeixo a un membre dels cossos de seguretat, en aquest cas parlem dels Mossos d'Esquadra, m'estic dirigint a l'Estat. I segurament m'estic dirigint perquè ha de fer unes funcions que jo he votat, que jo he el meu representant polític, és que justament hi ha una normativa per com ha funcionat, i és perquè tenen aquesta autoritat per aquell problema que a mi se m'ha produït. De fet, també tenen una altra qüestió, que és el monopoli de la violència, també és els mateixos cossos. Jo no puc exercir la violència en cap cas. Sempre ha de ser a través de la mediació o de l'acció d'ells. Per tant, no podrem parlar mai d'igual a igual. El que hem de tenir és la seguretat de que són allò que a mi com a ciutadà m'ha de protegir,
són aquells que han d'estar quan jo tingui aquell problema que passa més enllà, que ja sigui perquè hagi sigut agredit, perquè hagi tingut qualsevol situació, això sí que han de ser, però tenint en compte que són una formació de l'Estat, que són part de l'administració, que tenen una autoritat determinada i per tant no són el meu igual, sinó que és on vaig a buscar, igual que el recaudador d'Hacienda no és el meu igual, sinó pues, ells tenen aquesta funció. I sí, tot i que han fet una molt bona feina, que sabem que sobretot al meu col·lectiu en aquesta la Sònia s'està fent molt de treball dins dels mateixos Mossos, encara no hem arribat a una situació d'augment, parlant de que dins del col·lectiu encara hi ha hagut queixes degut a accions que no han sigut tot el correctes que haurien d'haver estat. Això. Hem de poder millorar, s'ha de poder aconseguir que, precisament això, que el veient, com qualsevol ciutadà que cregui que allà pot trobar a l'Estat que va resoldre un problema perquè ha hagut una incidència. Sí, perdó. El primer de tot, el principi d'autoritat, evidentment l'hem de tenir. Quan garantim els drets d'una persona és evident que també restringim els drets d'una altra, la que està cometent, per tant, això l'autoritat ho ha de tenir, siguem jutges, siguem policies, etc. I per una altra banda, dintre de la policia, evidentment, que la part ideal, perquè forma també part de la meva manera de ser, però sí que és veritat que també hem de ser conscients que també dintre de la policia hi ha el codi d'ètica i ens hem de tothom s'ha de tenir aquest codi d'ètica. Si hi ha un company o companya que no actua de forma correctament en una situació concreta, evidentment és totalment denunciable. De fet, a la nostra pàgina web també tenim un full, un document d'agraïments, queixes i suggeriments. Si algú en algun moment concret, a part de la denúncia que es pugui posar a l'actuació, també es pot fer arribar a Barcelona, a la nostra central, al nostre cap, que aquella gent, doncs, en aquella actuació concreta, doncs, no ha actuat de forma correcta. I aquí és quan se li obre un expedient, es fa una investigació i es valora a veure per què no ha actuat de forma correcta. I en els pitjors casos, doncs, evidentment, fins i tot de fer-ho de policia. Aquestes actituds no podem, hem de donar exemple. No? Si no el donem, doncs tolerància zero. Si no dones exemple, quan accedeixes a la policia has d'assumir unes responsabilitats també. Gràcies, Sònia. Doncs sembla que també una miqueta passem a l'àmbit educatiu. Com podem incorporar continguts que promoguin la diversitat i el respecte de les primeres etapes de formació, creant així una societat més tolerant? Com ho veieu? Sí, comença el Lluís? Sí. Hem viscut uns quants anys en el qual aquests tenim el currículum, que sí que està aquest gran llibre en el qual recull els finals d'etapa què és el que s'espera dels alumnes, però més tot una sèrie de consideracions a tenir en compte, les competències que requereixen aquests alumnes, aquelles habilitats que haurien de demostrar en les diferents etapes de l'ensenyament. Venim en una època de canvis, on hi ha hagut molts canvis en aquest currículum i actualment l'actual llei d'educació si ens parem a... Jo fa temps que no he fet els àudios dels locals. Ja fa temps que no he fet els àudios dels locals. Per això tinc aquests micròfons. Per si fos... En els quals se'n parla d'això dels nens, dels enginyers, dels infants, i hauria d'haver-hi una consideració per la gènere. Hauria de ser una educació integral en la qual em va dir que m'ho prioritzava. I ara, sí. Llavors, dins d'aquest gran llibre sí que apareixen especificacions molt generals sobre el que es pretén com a model social o un model. Però és tan genèric, és tan específic, que és molt
objectius per poder-hi arribar. Llavors, cadascú es pot fer seu aquest llibre i què passa? Que com que no tenim uns mecanismes o uns objectius clars o un fil a seguir, cadascú el que pot dir una quantitat de temps es fa molt difícil poder-ho emprecar només bé, assolir d'integrar dins el conjunt dels tamanis, que és on es tenen a través dels projectes transversals i de no poder els concrets. Però aquí també hi trobem un repte que és el que a mi m'agradaria arribar, i per exemple com a mestre, com us he dit abans com a referent dels alumnes, són moderns. Actuen, ens pregunten, vull dir que d'alguna manera aquesta barrera que quan a la meva època, quan anaves pel carrer i veies un policia, no? T'espantava o què ha passat, no? Doncs almenys hi ha aquesta proximitat, s'intenta. Nosaltres també treballem molt el tema dels valors, perquè els hi diem com a policies, hem de garantir que tothom que es respectin tots els drets de tota la gent, garantir aquests drets, no? Però per garantir els drets, tots aquests drets estan basats en el respecte a les persones, a les coses, als animals, a la naturalesa, o sigui, la base és el respecte, no? Llavors, per això també accedim molt a les escoles a fer tota aquesta intervenció. Nosaltres, la veritat que fa molts anys que ens requereixen cada vegada més, però vull posar també, tal com has dit tu, que porten una motxilla de casa. Llavors, a escola, nosaltres, perquè hi accedim molt, de fet jo abans de ser mossa d'esquadra tinc la carrera de magisteri, o sigui que jo anava per mestre de primària, però mira, la vida dona moltes voltes, vaig acabar de mossa d'esquadra. Però estic contenta perquè ara estic en un moment que accedeixo a les escoles però a la vegada faig de policia, és un mig-mig, no?, que dic jo. Doncs s'està posant molt èmfasis també en aquesta educació, en el respecte, en els valors, i amb el que volia comentar
i ja no m'enrotllo més, és el tema de les xarxes socials. Val? Per què? Perquè és el que ha dit en Pau abans, diu, sí que hi ha gent que dona molt de suport, però a la vegada hi ha molta gent que també se'n tira en contra. A les xarxes socials t'exposes a tota una sèrie d'actituds que potser cara a cara no t'atreveixes, però a través de les xarxes magnifiques aquella conducta, en aquest cas si és positiva, perfecta, però si és negativa és una eina. No? Llavors estem també donant eines a primària, nens amb 8 anys que ja porten un mòbil i no hi ha una educació, que les escoles ja fan l'educació. Policia també intentem accedir i fer aquesta educació, però després falta el punt fonamental que són les famílies. Moltes vegades, no, el meu fill com és que diu això? T'has mirat tu? Quan vas pel carrer insultant a la gent o parlant malament d'algú, és que al final som el reflexe dels nens. Som models totalment. Som models totalment, per lo bo però per lo negatiu també. Llavors, i les xarxes socials ho són molt. Llavors aquestes iniciatives de que es posposi l'entrega d'un mòbil, jo ho veig molt positiu, perquè precisament a través de les xarxes socials hi ha molts insults, amenaces, hi ha gent que es comporta amb aquest odi, no? Que potser a la vida real i penses, però com pot ser que una persona tingui aquest odi tan a dins, no? Vull dir, i és tan fàcil fer-ho a través de comunicar-ho a través de les xarxes socials, i això és denunciable, també. Vull dir, i és més, aquí sí que tenim prova, perquè tenim la captura de pantalla, el perfil que ens ho ha fet, què ens han dit, el dia, l'hora, el perfil, tot això, i es pot iniciar una investigació i acabar sabent qui hi ha al darrere. Sí? A veure, la pregunta és, primer el que em va dir també un company de l'Escola d'Adults de Sant Feliu, que era ens esteu donant a l'ensenyament la responsabilitat de canviar el món solament nosaltres, però és que el problema és que el món és el que pot canviar ensenyament. Per què dic això? Perquè sí, és veritat, i el Lluís ho ha dit, ells són referents, però tenen una sèrie de limitacions. Hem de veure quines ràtios tenen en cada classe, hem de veure si és un centre d'alta complexitat, hem de veure quins recursos tenen. Els equips directius ja sabeu que tenen una gran autonomia, que la normativa cada vegada els està donant més autonomia per decidir les seves línies. Per tant, tot això s'ha de tenir en compte, però jo tindré en compte una altra cosa, i és la LGTBI-fòbia no s'ensenya a l'escola. És a dir, l'escola no és el lloc on se'ns ensenya la LGTBI-fòbia. Això ve de fora. Llavors, la Sònia ja ha fotut aquí la pateta de, per un cantó, quina motxilla es porta aquestes personetes? Doncs porten primer el nucli familiar, i és un centre on s'aprèn a ser. I aquí te poden ensenyar a com ser un home de veritat, a com ser una dona sumisa, a com ser tots aquests estigmes que ja podem segurament aprendre dins de la família. Però després hi ha un segon. Imaginem que la família és l'ideal, és el millor que pensem. Després tenim l'entorn. El nen sí, viu amb la família, però viu dins d'una societat, amb els seus amics, amb tot el que se'n troba. Un nen, i això ja està hi ha diferents estudis, però no, abans de saber el que és un maricón, ja ha utilitzat la paraula maricón. Sap que això és un terme és un insult. Llavors, aquest insult després ja anirà descobrint què hi ha darrere d'aquest insult, però l'insult ja l'ha après. I això no estem parlant de nens de 14 anys, això estem parlant de la mainada quan comença a parlar. Llavors, és molt important l'ensenyament. L'ensenyament és allò on podem intentar veure el camí que se li pot intentar portar a aquesta mainada. Però no ens oblidem que tenim tota una societat que ha d'evolucionar també. És a dir, si per exemple Girona ha evolucionat com ha evolucionat, si mirem la Girona de fa 40 anys a la Girona actual, ha hagut molts de canvis a nivell social. No m'invento res si dic que fa 40 anys la societat gironina era molt més conservadora que actualment.
i que, per exemple, en tot el que és el tema LGTBI ha hagut una sèrie de canvis que ha permès que les persones puguem viure amb més llibertat. No és ni la societat ideal ni res, i per això estem parlant d'agressions i d'augment d'agressions, però a mi sempre m'agrada veure aquest punt optimista de que, a veure, hem evolucionat com a societat, i a mi m'agrada parlar de Girona perquè és on estic, jo, en Girona, àrea metropolitana, i poder parlar de que en aquest moment aquella Girona de fa 40, de fa 50 anys ha canviat i que ara les persones gais, les persones lesbianes, les persones trans tenen altres realitats molt diferents a les que havien viscut en anys enrere. Això ha sigut qüestió de l'escola? També. L'escola és un puntal imprescindible i, com molt bé diu, l'ensenyant és el referent per als nens i per als seus estudiants. Però no responsabilitzem únicament a les escoles, als centres d'ensenyant, del canvi social. El canvi social s'ha de veure a tot arreu. També ha d'imbricar-se a la família i s'ha d'imbricar tota la societat. Sí, aquest és el canvi que nosaltres a Girona al Futur estem impulsant, és el que volem fer. I ara això, per avançar una miqueta amb el debat, ho podríem lligar amb aquesta tercera pregunta que proposem, és a dir, observant altres èpoques de la història on les comunitats LGTBI han aconseguit drets, s'han guanyat, quins aprenentatges podem extreure per aplicar-los a la situació actual? Què podem, d'aquelles èpoques en les quals estàvem avançant, perquè ara som tots conscients que avançar no estem avançant, totalment al contrari, estem anant una mica enrere, amb molts camps. Em tiro a la piscina i polemisco amb el tema aquest de que anem enrere. A veure, ara, si parlem de tot el món, hauríem de parlar de moltes coses, perquè recordem que encara hi ha països on l'homosexualitat està penada amb la pena de mort, per tant, això ja estem parlant, però si ens centrem més a casa nostra, de què podem estar parlant? Que a veure, qualsevol col·lectiu, i entenem com col·lectiu aquells humans que tenen una determinada afinitat, ho dic perquè tampoc pensem que els col·lectius són tancats, jo puc tenir diferents afinitats, per això parlem de que jo puc ser gai, però podria ser una persona racialitzada, amb una situació econòmica més que vulnerable, podria tenir molts eixos. Una cosa que, per exemple, s'utilitza dins de l'estigmatització de qualsevol col·lectiu és fer que aquest col·lectiu solament sigui aquella paraula. És a dir, és que aquests són gais. Ja saps que gai en un moment determinat és maricón. És igual que sigui molt bo a la feina, és igual que sigui molt intel·ligent, és igual que sigui. L'únic que le defineix és que és gai. O és un negre. És igual, torno a dir, que sigui el millor company a la feina, és igual que sigui no se sap quantes coses a la seva vida, perquè l'únic que quan fem aquest estigma és aquesta paraula, el negre, el gai, la dona, com un genèric que no existeix a més, perquè el genèric no existeix, ho fem servir nosaltres per poder parlar entre nosaltres, però gais, homosexuals o com se li vulgui dir, cada persona és d'una forma diferent. No parlem de comunitat perquè sí, perquè ens unifica una cosa, que és la LGTBI-fòbia, i tot infant, sigui homosexual, sigui lesbiana, sigui trans, la pateix d'una forma o una altra. Després dependrà de la seva situació, si està racialitzat, el seu nivell econòmic, inclús en la part del món que li hagi tocat viure. Però per desgràcia la LGTBI-fòbia és una constant que haurem de patir des de petits. Cadascú després tindrem diferents eines per poder sortir-ne. I després, igual que això sempre ho comparo amb mira, ja que m'he posat de sindicalista, que ja m'agrada, ho comparo. En quines empreses o en quins sectors tenen els millors convenis.
en aquelles que estan els treballadors que estan més organitzats. Quan més organització sindical, quan més organització dels treballadors hi ha, segurament haurà hagut lluita, segurament inclús haurà hagut alguna vaga, però segurament hauran aconseguit un conveni molt superior a aquells llocs on no han pogut organitzar-se. En qualsevol altre col·lectiu que pateixi algun tipus de discriminació, aquesta realitat també hi és. És a dir, en el moment que s'organitza, en el moment que es planta cara, com en l'any 77, la primera manifestació que es va fer per part dels col·lectius LGTBI, en aquell moment era el FAC, el que va organitzar la manifestació i va ser brutalment dissolta per la policia, però bueno, va ser també el nostre punt de sortida de reivindicació. Ja havia hagut de reivindicació anteriorment, podríem parlar del MEL, que va ser també un embrió de lo que seria el FAC, però és quan ens organitzem i quan comencem a plantar cara a l'opressió i a parlar dels nostres drets, que jo recordo que quan parlem del dret és perquè algú té privilegis, no anem... Sí, a veure, quan estem parlant de que a algú se li pot discriminar és perquè algú altre té un privilegi, i això en qualsevol forma. Per tant, jo crec que hem avançat, continuarem avançant i per suposat tots els avanços comporten també una reacció. Això què vol dir? Que en aquests moments la visibilitat que pot haver-hi dels col·lectius LGTBI és molt més gran que fa anys i que estem més empoderats. Aquesta paraula que hem après no fa tants anys. Però això provoca que aquells que còmodament, com érem invisibles, no havien d'actuar, ara, per reafirmar-se, necessiten actuar. I és quan ens podem trobar aquestes situacions d'agressions tan, que poden arribar, no fa tant, per desgràcia, del Samuel, que recordem que va ser assassinat per una pallissa al grito de maricón. M'agradaria fer una esmena quan has dit el fet de classificar, no? Estic molt d'acord en tots els arguments que has anat donant, però el que sí que m'agradaria especificar és això que des dels inicis dels humans, des que s'han fet registres, hem tendit a classificar, a ordenar, a posar una etiqueta, perquè això ens genera seguretat. Sabem si aquesta persona té aquestes característiques, té uns patrons, ens serà molt més fàcil d'identificar i, per tant, nosaltres estarem més preparats per poder actuar. Nosaltres hem dividit al llarg de la història en homes, dones, blancs, negres, segons el seu origen, segons milers de temes. Per exemple, a l'escola tendim, i dic tendim perquè també és una cosa que ens genera a nosaltres seguretat, en classificar en nens segons puguin tenir un trastorn, tenir unes necessitats educatives especials. Per què? Perquè d'aquesta manera ens és molt més fàcil poder actuar i poder donar una atenció personalitzada en el cas de l'escola. Però què passa? Que nosaltres si ens etiquetem, si creem un grup amb aquestes característiques i quan es crea un grup, també, com més gran és aquest grup, més veu es dona, més fàcil és que la gent davant de lo desconegut o davant de no sentir-se afí amb aquest grup pugui sentir-se amenaçat o pugui sentir-se desconcertat davant d'aquesta cosa que per ell o ella li és estrany. Amb això no estic volent defensar res, simplement dic que en el fet d'haver-hi un grup, si aquest grup és molt tancat o no es comunica suficientment bé per poder coexistir amb tot el que rodeja, podem patir les conseqüències de no ser acceptats. En aquest punt el que m'agradaria incidir és en el fet que potser de totes aquestes victòries que s'han anat parlant al llarg de la història o tots aquests drets que s'han aconseguit a base de visibilitzar, ara potser tocaria més un punt d'apropament que ja s'està fent, apropament en les diferents comunitats, perquè perdéssim aquesta por, perquè moltes vegades és por la desconeixença, és por el no saber com són perquè hi ha una gran diversitat o una forma de pensar diferent a la nostra. Llavors, m'agradaria tornar a la pregunta aquesta del llarg de la història dels avenços i què podem fer actualment, seria això, fer un apropament cap als altres
però també partint del punt de vista de que si hem categoritzat ells parteixen d'una realitat diferent, llavors també hauríem de fer un apropament de mires, un apropament d'empatia per posar-nos des del seu punt de partida perquè no hi hagi aquestes diferències tan grans i pugui haver-hi una entesa més gran, no sé com ho veieu vosaltres. Digues, Pau. Sento dir que estic totalment desacord, és a dir, jo estic totalment integrat en el meu nucli familiar, amb la meva feina, amb la meva tal, i això no em lliurarà de patir una agressió. És a dir, en cap cas, o sigui, estic totalment en contra d'intentar culpabilitzar els col·lectius de que són agredits perquè s'estan fent visibles. És a dir, del que estem parlant és quan precisament qui fa servir les etiquetes, i no eren les etiquetes de gai, sinó de maricón, són els sectors reaccionaris, era en el seu moment, era com el pensament majoritari de que això era una malaltia o això era no se sabia què, hem aconseguit visibilitzar-nos, hem aconseguit veure la nostra realitat i que la nostra realitat és com la de qualsevol altre ciutadà o ciutadana, solament que amb unes diferències. I unes diferències que són culturals i que són de sistema, perquè que a la Sònia li agradi el pit i a mi m'agradi la cuixa d'un pollastre no ens fa de dos col·lectius diferents i no necessitem posar-nos etiquetes. Quan hem necessitat posar-nos etiquetes? Quan o se'ns invisibilitza i sensibilitza després també per poder reprimir-nos. És en aquests casos que, clar, considerar que la creació de l'etiqueta és una forma d'aïllar-nos de la societat quan, insisteixo, ha sigut aquest pensament dominant de que lo normal, perquè continuem dient, el primer que se diu és jo veig a qualsevol persona, jo ja no, perquè ja tinc una edat i una educació, però és tothom és heterosexual fins que es demostri el contrari. No, és així perquè per què diem sortir de l'armari? Perquè mentre no surtis de l'armari tu ets un heterosexual. Has de sortir de l'armari i t'obliguen a sortir de l'armari. Perdona, deixen de preguntar-me sobre la meva nòvia perquè és que tinc nòvia. Deixen de preguntar-me les mil i unes coses perquè m'obliguen a fer-me visible per normalitzar la meva vida. Jo no vull separar-me de ningú, al contrari, vull estar amb tothom, però vull estar amb tothom bé i amb la meva dignitat. No sé què. Jo crec que si una cosa s'ha fet és intentar, per un cantó, hi ha les qüestions més cridaneres, les manifestacions, per un altre, hi ha el dia a dia, que nosaltres mateixos, segons cada vegada ens sentim més còmodes en aquesta societat, som els que la gent que no me coneix a mi, perquè els que em coneixen ja ho saben. Ara, és veritat, de l'armari surtin cada dia, perquè cada vegada que coneixes una persona, al final has de deixar clar, perquè si no se donen uns pressuposats, unes idees determinades, i així insisteixo. La norma encara és que mentre no ens demostri el contrari és heterosexual. Això és el que hem de trencar i clar, no crec... Ja estic d'acord amb el que estàs dient que necessitem interrelacionar i quan més interrelació hi hagi millor, però és que ja la tenim en el nostre dia a dia i en el nostre entorn i quan no es dona no és per part nostra, és perquè l'entorn no és prou propici per nosaltres sortir. Crec i permet que discrepi de com havíem. Jo, per exemple, en aquest cas estava pensant en el fet de les diferents cultures, perquè és una societat molt plural en la qual hi ha moltes cultures que l'integren i que totes elles tenen la seva veritat. Totes elles defensen uns ideals, qüestionables o no, però és la seva realitat, és la seva visió de la realitat, és la seva forma de pensar. Jo soc de la forma de pensar en la qual tothom té cabuda a la nostra societat i els conflictes existeixen, però els hem de saber gestionar i educar i resoldre'ls. Clar, en el punt de partida de dir la meva normalitat, ho entenc perfectament, a mi em dona a entendre que
El clar és que els altres... Perdó, he fet servir una paraula que no volia fer servir. Estaves parlant de la meva normalitat en el fet aquest de no haver d'etiquetar, però llavors significa que hi ha una altra normalitat. M'agradaria que em matitzessis aquestes paraules per poder... Sí, jo primer començaria, en principi jo crec que tots aquí acceptem els drets humans. Per mi els drets humans és la normalitat. Aquell que no accepta els drets humans, és a dir, que no accepta que jo pugui tenir els mateixos drets i que tinc els mateixos defectes i les mateixes qualitats que qualsevol altre ciutadà, per al simple fet de amb qui me vaig al llit o de quins són els meus gustos sexuals, és el que està trencant la normalitat. I si aquella és la seva normalitat, ho sento, però he de lluitar contra aquella normalitat. Igual que els esclaus lluitaven contra els amos, perquè per als amos, els surenyos, i encara hi ha grups que ho estan defensant, la seva normalitat és que sí que hi hagi esclaus o que els negres són inferiors, aquesta no serà mai la meva normalitat. Per tant, permetem que per mi no pugui considerar normal algú que consideri que té dret a pegar-me per el simplement fet de ser maricón, o que decideixi, i si me vaig a un altre col·lectiu, que se creixi perquè fins a aquell moment havia sigut la seva companya sentimental, la pugui matar perquè se vol anar amb un altre, tampoc entra dins la meva normalitat. No soc relativista cultural en aquest sentit, crec que sí que hi ha unes bases molt concretes en la qual la dignitat de la persona i com a persona tot el que vagi contra això no ho podem normalitzar i cap religió ni cap cultura puc admetre que vagi en contra d'això que estic parlant, drets humans. A partir d'aquí, ho sento, però puc ser plural, puc admetre el diàleg, però aquest diàleg es trenca quan les teves idees és que jo desapareixi. I això, per exemple, davant de, si entrem en el món de l'educació, tot el que va passar, per exemple, amb l'entrada de Bosch en el govern de Múrcia, amb el PIN parental, en el qual ja se limitava el dret dels nanos a rebre informació sobre el tema sexual. Bé, a mi això no és normalitat i, per suposat, la combatré. No, per descomptat, simplement volia que poguessis definir una mica més el teu terme de normalitat, perquè cadascú té uns termes i els defineix en uns paràmetres, i en cap moment volia qüestionar i volia posar en el punt de justificar la violència, perquè això no és justificable mai, cap tipus de violència ni física ni verbal ni de cap tipus. Però el simple fet d'això que existeixen cultures, dins la nostra pròpia també pot haver-hi una subcultura en la qual no es comparteix aquesta visió i que coexistiva. Perdona, quina visió? La visió que potser no tothom puc dir, perdó, deixa'm-ho reformular. Sí. No, i tant, a més és això, és donar diferents visions sobre el tema. Quan tu tens uns gustos, unes aficions, inclús podem incidir aquí una sexualitat, és la teva normalitat. Llavors convivim amb persones que tenen diferents normalitats, diferents identitats. I per tant poden obligar-me a tenir la sexualitat que ells pensen que és la que jo he de tenir. No crec que digui això. Però hi ha d'haver... Però el fet de dialogar, expressar el que cadascú és el seu objectiu o el seu full de ruta, és interessant fer-ho. I existeixen moltes cultures a la nostra societat, en el nostre entorn concret, que no comparteixen la nostra forma de veure. I no per això mostren actes de violència física o verbal o de qualsevol tipus, però potser estaria bé fer aquest debat, perquè moltes vegades no es té... És veritat que moltes vegades es parteix des d'un punt en què no es vol fer aquest debat per alguna de les parts, però estaria molt bé poder fer aquest debat per canviar mires, per poder apropar mires o bé tenir un bagatge molt més gran, perquè al final el fet de compartir o expressar ens ajuda a reencaminar-nos i a canviar el nostre parer.
estem en desacord. O sigui, ho sento, però a mi per molt que els senyors aquests, per exemple, ara parlo de la nostra suposada cultura, que és la catòlica, sabent que la conferència episcopal, tenim una de les conferències episcopals més conservadores en aquest moment a nivell mundial, i continuen sabent, hi ha hagut articles d'investigació periodística, que continuen tenint com es diu això, tractament per curar l'homosexualitat, i això ho continua. Insisteixo, per molt que em diguis que la seva normalitat és aquesta, per molt que com puc dialogar amb un que em diu no, ets un malalt i jo te puc curar. Llavors què s'hauria de fer? Com la gestió? És a dir, com això jo ho considero una agressió, perquè és una agressió, haria com en altres països d'Europa, en la qual les teràpies de reconversió estan prohibides, perquè, insisteixo, això és una agressió. És a dir, molta de la gent que passa per les teràpies de reconversió acaba en suïcidi. Per tant, com pots comprendre, ahir el diàleg és molt complicat. Una altra cosa és que precisament hem d'intentar fer pedagogia amb el que hem dit, amb la nostra normalitat, aquesta que parlem de drets humans. Drets humans com el dret de tota persona a, sense trepitjar els drets de la resta, ser com és. Però si això ja ho trenquem o intentem suavitzar-ho per acceptar coses que des del meu punt de vista, i crec que és inacceptable, perquè igual que no puc acceptar el punt de vista del que cregui que els negres són inferiors o el que cregui que té dret a que les dones no poden arribar a determinades feines, no fa falta que parlin ja dels assassinats, parlo simplement de persones als Estats Units en aquest moment. Abans he parlat d'un llibre d'Hombres Blancos Cabreados, si el podeu us ho recomano, i parla per exemple dels grups umbristes que han sortit en determinats llocs dels Estats Units, estan dins d'aquest magma trumpista que s'ha creat, i que la seva feina és això, anar en contra del feminisme, però a més amb uns postulats bàsics de com la dona, el que està acabant amb el somni americà i amb la democràcia és que les dones estan ocupant tots els espais, se les està prioritzant, ens estan fent fora de tots els llocs. Ho sento, aquí hi ha un combat ideològic, si vols, en el qual jo no puc relativitzar. Jo no parlem d'un igual a un igual. Jo aquí sí que penso que tinc raó, i tinc raó en tant que, insisteixo, poso per sobre de tot els drets humans. A partir d'aquí, el diàleg ja, si no partim d'aquesta base, és molt complicat. Molt bé, fins aquí... M'animo. No, perquè canviem una mica... Avancem una miqueta més, que està sumament interessant, no? Vull dir que les conclusions que traurem seran, jo crec que molt positives, no? Ara seria parlar de com podem fer que aquests espais, no? I sobretot es parlava de l'espai de l'oci, com podem fer perquè aquests espais siguin més segurs? És a dir, quines propostes podem fer o què passa ara? O sigui, que estan els espais de concerts, els espais, jo què sé, en cinemes on hi ha gran aglomeració de persones, què podem fer perquè aquests espais siguin segurs? Que comenci la Sònia, que si no... Sí, sisplau. Nosaltres ara, des de Mossos, estem potenciant també tota la formació als treballadors dintre de l'espai de l'oci nocturn, ja sigui espais de lleure, com discoteques, com entitats esportives també, com a lleure, entrenadors, equips tècnics, jugadors, jugadores, i una miqueta és conscienciar, de posar sobre la taula també la nova normativa que tenim de qualsevol tipus de conducta agressiva, qualsevol tipus de violència física, verbal, sexual, la que sigui.
una miqueta fer aquestes formacions i donar visibilitat. És que al final jo crec que si no es dona visibilitat la gent no ho coneix i no són conscients, no? I d'alguna manera els casos que van sortint per premsa també estan molt bé perquè d'alguna manera crea consciències, també arriben a tota la societat, no? Per exemple, el tema aquest de l'agressió sexual que hi ha hagut una recent sentència, doncs també remou consciències, no? Fins a quin punt jo això ho trobava normal i ara resulta que no, no? Doncs d'alguna manera també anar reflexionant i pensant les diferents situacions que tothom ens podem trobar en el nostre dia a dia, no? I que a vegades tenim situacions normalitzades i no som conscients d'on està el límit, no? Que és el que parlàveu una miqueta vosaltres, no? On està el límit dels meus drets, els drets de l'altre, no? On hi ha aquesta barrera, no? Per obtenir els meus drets o per conservar els meus drets sense agredir a l'altra persona o al revés, no? Nosaltres estem treballant amb això, entitats esportives i entitats d'oci. Llàstima, fem menció que havíem convidat amb en Xavi Garcia, que és el representant de l'associació de Busteria, justament perquè sabem que estan treballant i que ens aportés tota aquesta informació. Intentarem complementar amb algun post o alguna cosa perquè aquesta part quedi més completa. Alguna opinió més sobre això? Lluís? Jo he tingut la sort que sempre que he sortit, sobretot a l'oci nocturn, que és probablement on, no tinc dades ara mateix a mà, però probablement en el sector en el qual hi hagi més percentatge de violència, m'equivoco? Sí, perquè sol ser quan la gent està més desinhibida, perquè possiblement la majoria pot anar sota els efectes d'algun tipus de substància, no? I llavors aquí la gent és com que es descontrola, no? Hi ha gent que sap beure, hi ha gent que no en sap, hi ha gent que depèn també de cada persona, li afecten d'una manera o li afecten d'una altra, però sí que és veritat que a nivell general el tipus de consum que es pugui fer a la nit ja sabem que és consum d'alcohol, d'altres substàncies, doncs això fa que la gent perdi el control de les seves pròpies accions. Jo, referent a això, per sort, no he tingut mai cap mena de problema durant les estones d'oci nocturn, tot i que sí que hi ha companys meus que han patit algun tipus de violència o tractaments o el que sigui. Jo aquí sí que m'agradaria conèixer també la teva visió en el fet de com podem assegurar no només dins dels locals d'oci nocturns, sinó també en els seus entorns, que no es produeixin aquestes situacions de violència que per desgràcia a vegades hi són i que és molt difícil perquè si no ja s'hauria donat una solució i que no hi és perquè és una situació que és complicada. Nosaltres com a policia i dintre d'aquestes formacions que realitzem, la importància dels treballadors, com així a l'escola, vosaltres com a educadors i la família sou l'enllaç directe amb els menors, a l'entorn de l'oci nocturn, els treballadors, els que estan servint a barra, si detecten conductes sospitoses, a l'hora de servir també, si aquella persona ja està sota els efectes, doncs clar, aquí s'ha de també posar una miqueta a la balança el benefici econòmic que es vol tenir amb les conseqüències que pot haver-hi, no? De fet, per això els locals tenen també el reservat del dret d'admissió, no? Perquè depèn de si una persona ja entra en determinades condicions, no s'ha d'acceptar que accedeixi a aquell local, perquè al final els hi crearà una baralla, els hi crearà una situació de risc que al final ells directament tampoc volen, no? Llavors, si estem dintre del local, la gent que treballa és molt important que siguin observadors i el que detecten alguna situació, alguna persona que no està actuant de forma correcta, agredint verbalment, físicament, el que sigui, doncs actuar ràpidament. Per això també el tema de porteria també és important que hi hagi una bona visió. Inclús els guardarropies també són persones fonamentals,
també, vull dir, que ja no estem parlant de, vull dir, els que te deixes la jaqueta o la bossa o el que sigui, i a l'hora de lliurar-la també són fonamentals i que també tinguin una bona formació en detectar aquella persona quan ve, atendre-la de la forma més correcta. I nosaltres sempre diem, davant d'una situació d'aquestes, si s'està dintre d'un local, avisar a porteria, perquè els porters hi ha porteres, és més normal que hi hagi porters, ara comença a haver-hi alguna portera, també que ells ja tenen el protocol, avui en dia ja s'estan establint protocols a l'entorn de l'oci nocturn, perquè quan es troben davant d'una situació de baralla, d'agressió, el que sigui, ja tenen com actuar. I el primer de tot, ells ja saben també que ens han de trucar a nosaltres, ja sigui 112, Mossos d'Esquadra, policia municipal. De fet, l'actuació que es va fer en el Sútom de Barcelona van activar ràpidament el protocol i va anar molt bé. Va anar molt bé perquè es van conservar moltes proves i per això s'ha pogut aconseguir una sentència que pot agradar més o pot agradar menys, però hi ha hagut una sentència, llavors això és important. Sí, és a dir, ens anem acostant ja al temps? No, perquè digues un moment i ja comencem a donar pas a les preguntes. Solament perquè m'agrada donar una mica la visió històrica. Recordem que sobre l'oci nocturn ha sigut un espai molt concret on les diferents comunitats LGTBI hem intentat desbandir, etc., com qualsevol altra, que al final del franquisme, a principi de la democràcia, estem parlant de que hi havia locals concrets, el que parlaven dels locals d'ambient, que era normal en el seu moment que la policia anés a fer redades allà, també, que això va anar evolucionant i tot i que sí que com a llocs com a Barcelona sí que s'han mantingut, en altres llocs han desaparegut, aquí a comarques gironines també han tingut diferents locals, més o menys obert a tothom, però que s'entenia que eren llocs de seguretat per la comunitat, que per això se creava, que eren llocs on la comunitat creia que podia estar més o menys segura, mai segura de tot, però tal. Això ha evolucionat, ara hi ha diferents espais d'oci, però sempre, i això amb l'Observatori contra la LGTBI-fòbia també s'ha parlat molt, de crear espais que siguin amables i segurs. Per què utilitzar aquest terme? Perquè qualsevol persona sàpiga, primer, que en principi el local davant de qualsevol qüestió que pugui passar està preparat, a part de que no es permetrà cap actitud de LGTBI-fòbia dins del local. Per això, com molt bé ha dit la Sònia, ha hagut una formació molt extensa en molts locals, s'han preocupat de formar el seu personal de seguretat, el seu personal de porteria, i amb això, fins i tot aquí a Girona, ha hagut diferents col·laboracions entre locals d'oci amb els quals s'ha estat parlant i, insisteixo, ha hagut una certa sensibilitat per part d'aquests locals per evitar aquestes accions LGTBI-fòbiques. Que això pot evitar-lo al 100%, per suposat que no, jo per desgràcia sí que he patit alguna, però s'ha d'intentar minimitzar mentre hi hagi LGTBI-fòbia social i no tinguem aquesta societat que esperem que algun dia arribi gràcies a el que sigui, mentre hi hagi LGTBI-fòbia hi ha la possibilitat d'una agressió. Ara, quan parlem de l'oci nocturn, el que se vol intentar és al màxim de crear aquests espais amables i segurs per la gent de la comunitat, que no vol dir que siguin exclusius, no estem parlant d'això, estem parlant de crear un gueto, sinó d'assegurar-nos que el local té aquesta sensibilitat envers davant d'una possible emergència, davant d'una possible agressió. Sí. Més que res que tingui la capacitat de reaccionar, això és el més important i com més ràpid millor, ja està. Si ningú està preparat no tindran aquesta capacitat i això després perjudicarà a la persona víctima, sigui qui sigui, col·lectiu que sigui o agressió que sigui, li perjudicarà després si vol presentar denúncia o no. En canvi, si la reacció ja hi ha una prèvia formació, d'alguna manera la gent ja està
més o menys preparada i la reacció serà més ràpida, per tant hi haurà més possibilitats de que hi hagi una bona resolució d'aquell cas, identificació de les persones, a l'hora judicial també que hi hagi les suficients proves, etc. Per tant, la importància aquesta de la formació. I aquí a Girona Ciutat se n'ha fet, se n'ha fet a determinats locals, vull dir que s'està portant a terme, però no només a Girona, a nivell de tot Catalunya. I volia fer una pregunta, que quan hem parlat de locals oberts a tothom, però també específicament de la comunitat, m'ha vingut al cap de com ho percep per exemple, a mi m'han arribat a dir no, és que aquest local és de gais, quan has dit que és obert a tothom, però el missatge que ha arribat a diferents altres sectors de l'entorn proper no ha sigut aquest. I ho has trobat un problema? Qui? La persona? Sí, la persona ho ha trobat un problema? Jo crec que no, perquè jo crec que no, almenys el missatge que m'ha arribat és que no. Però llavors, el que sí que m'ha transmès aquesta paraula o aquesta forma d'expressar-se és que creu que hi ha segregació. Que hi ha... Potser el missatge que hauria d'arribar no és el mateix. A veure, un local de heavy és un gueto? Perquè simplement és un local on se junta un col·lectiu humà amb una determinada afinitat en el qual la gent que d'allà té aquesta afinitat o se troba bé amb aquesta afinitat i no és voltat que hi hagi problemes de que hi hagi locals de heavies. Ara resulta que si per afinitat un altre col·lectiu decideix també, igual pot anar a qualsevol altre local, però té un local concret en el que se pot trobar bé, se pot trobar segur i decideix que, mira, de cop resulta que és un local gay o és un local d'ambient o com li vulguis dir. Un és negatiu però l'altre és positiu. Jo crec que locals d'afinitats hi ha de tots tipus, hi ha de molts tipus, o sigui, i locals genèrics també hi ha molts tipus. Per tant, que hi hagi un local que sigui identificat com a local gay no ha d'haver produït cap altre problema que si hi ha un local de heavies. Ara, quan més a mi m'agrada anar a locals on hi hagi una mica de tot, normalment, però tampoc li faré fàstics a que un dia vagi amb la meva parella o amb els meus col·legues a un lloc que sigui considerat gay. La fiesta dels chocochurros a Barcelona és un gueto? No, és un lloc on van molts de gais, també van molts de no de gais, però és un tipus de festa amb una determinada sensibilitat. Això ho converteix en un gueto? No, i no li agradi que no vagi, no està tancat a ningú. Per tant, insisteixo, en això de és que els gais us tanqueu i no sé què, hi ha saps? O sigui, la resta de la humanitat se pot tancar en els seus llocs d'afinitat, però els gais, quan se tanquen els gais, aquí hi ha una connotació negativa. Vale, passaríem doncs a si hi ha alguna pregunta del públic, sí? Sí, sí. Doncs us escoltava i em sembla interessantíssim, o sigui, podríem estar hores parlant d'això, perquè crec que és un tema que a tots ens incumbeix, no? Però estava intentant fer un pont entre l'educador i tu, i jo em sembla que esteu parlant una mica tots del mateix, sense saber explicar el que voleu dir. O sigui, i si féssim un pas més? I si tanquéssim els ulls i veiéssim un munt de persones i eliminéssim l'etiqueta? Per què no pot haver-hi gais heavies i en canvi heterosexuals? Sí, no? Sí, és veritat o no? O sigui, això és l'utopia que deies tu, no? Això és arribar al món utòpic en què tothom és igual. Aquí entraríem també homes i dones, poder accedir a llocs de treball amb total igualtat. Aquest és el món utòpic on hem d'arribar. Encara no estem aquí, però no estem aquí des del punt de vista de cap col·lectiu.
del vostre tampoc, o sigui, vosaltres també teniu els vostres prejudicis creats a base de temps, no? Vosaltres heu patit aquestes agressions físiques i psicològiques i poder també evitar que veieu, o sigui, jo al carrer conec molta gent que viu a la normalitat total. O sigui, jo tinc amics gais, amigues lesbianes, amics trans, i per mi això és normal, a mi no em suposa cap problema. I el fet que hi hagi locals d'heteros, locals de gais, jo crec que el que hem de poder és un pas més i que els locals siguin per tothom, independentment de que sentin com pensin, de quin color siguin, no? No, la pregunta que jo volia dir és aquesta, o sigui, no creus que realment el fet de limitar a que un local sigui per un determinat col·lectiu fa que vosaltres mateixos dieu no, doncs mira, aquí no pot entrar només que gai perquè si entra algú altre no ens hi trobarem bé, no? És aquesta la pregunta. A veure, per això m'ha agradat fer l'històric, perquè clar, jo parlo precisament de quan neixen els primers locals d'ambient, són tolerats, perquè de fet no podrien ser com a tal, perquè durant el franquisme això estava prohibit, com en la transició sí que se va eixamplant una mica aquesta permissivitat, ja he recordat que igualment havia les redades de les policies per mantenir aquests col·lectius en tal, i com després això ha anat evolucionant fins que tenir un local gai no ha sigut cap problema. Ara, per què hi ha locals gais? Doncs jo diria perquè té un públic, igual que el heavy. El que passa és que al local heavy també van gais i al local gai també van heavies, per entendre'ns. Que tenim... A veure, lo de la normativitat ens afecta a tots. Tots hem de ser normals. Fins ara fa un cert temps ser gai o ser lesbiana o ser trans no era normal, ara comencem ja fa temps que l'evolució de la societat ha sigut prou positiva per entendre que tots som ciutadans i això no cal, almenys el pensament majoritari continua havent, i per desgràcia hem vist que hi ha algunes forces polítiques que comencen a reivindicar la discriminació o l'odi com a projecte polític, però el que anava és un local gai és un gueto. Bueno, podria ser un gueto, però si va la gent anem a buscar la raó. Per què els gironins i les gironines, sobretot els gironins, perquè l'altre encara era més difícil, s'anaven tots els caps de setmana a Barcelona de festa? Me refereixo als gironins gais, perquè aquí no se sentien segurs. I per aquí, hòstia, que el fill de la Pepita, que l'he vist allà. En canvi, la gran ciutat, la capital, ens donava anonimat. I tothom s'anava allà. I s'anava a qualsevol local? No. S'anava a un local. Perquè sabria que allà trobaria gais. Què és el que volia trobar? La resta de la setmana feia la seva vida heterosexual, com heterosexual. Llavors, recordem aquests fets històrics que han desaparegut en part, però no del tot. Continua havent gent que pot decidir que vol continuar en l'anonimat i tal. I no com a decisió pròpia, sinó perquè, hòstia, què passarà si surto de l'anonimat? Sembla mentida, però encara està passant això. Per tant, és lògic que encara hi hagi bars d'ambient, gais, o com vulguis dir-li. I insisteixo, jo aposto per el futur que tu em planteges. Jo vull aquest futur. Però mentre que hi hagi algú que a mi no me consideri normal, tindrem un problema. Una altra pregunta? Sí, us volia fer una pregunta. La sessió que has donat aquí és que hem fet un cert pas enrere amb el moviment, que hi ha hagut un augment d'agressions. Us volia preguntar si això, que hi ha hagut
té molt a veure amb el fet que apareixin partits polítics de l'ultradreta, conservadors, no només aquí a Espanya, sinó que sembla que a Europa, als Estats Units, i aquí a Espanya concretament amb una certa convivència amb els estats policials, amb la judicatura, em sembla que hi ha una certa protecció a segons quins comportaments, i això com es pot combatre, si és que creieu que és així? Aquesta percepció, a veure, de tant en tant nosaltres també com a policies quan entrem a les aules també ho notem, no? En el jovent estàs parlant de masclisme, estàs parlant d'agressions sexuals, estàs parlant d'odi i discriminació en general i hi ha gent que se sent ofesa, se sent el que dèiem abans, no? Els seus privilegis, té uns privilegis i quan parles d'aquests temes sembla que els hi estàs tocant aquests privilegis quan tothom els hauríem de tenir. Llavors surten comentaris que dius però com pot ser? Llavors per això te comento que sí que nosaltres a vegades, per sort no sempre, però de tant en tant sí que surt algun comentari que dius però com pot ser, no? Que encara hi hagi aquesta mentalitat. És pedagogia, clar, és que és la societat en general, des de les pel·lícules, les revistes, és que és tot. La família és el peu fonamental i s'ha de combatre. Llavors a nivell polític, bueno, per això també hi ha les lleis, no? Que costen molt d'anar avançant, però un cop sorgeixen, surten, doncs d'alguna manera es pot començar a treballar. Que hi hagi polítics que han agafat protagonisme com a rebot perquè m'estan tocant els meus privilegis, és que falta molta feina per fer encara, falta molta feina per fer. I nosaltres també tenim anècdotes. Jo, per exemple, com a dona policia, també he tingut els meus moments en els que m'ha costat, també, perquè demostrar que puc ser igual de vàlida que un company mosso policia, no? I llavors dius, però si fem la mateixa feina, i per què? Perquè històricament, el que deia en Pau, la visió de la policia era repressiva, era home fort, heterosexual, catxes i agressiu, no? I que per imposar la norma havies de fer-ho de forma agressiva, no? Doncs ara està demostrat, jo ja porto 24 anys com a mossa d'esquadra, mossa, és correcte dir-ho, porto 24 anys i jo dintre del cos al principi sí que es notava més la diferència entre home i dona, però és que al llarg de l'evolució laboral que he anat fent dintre del cos, doncs sempre tens aquella petita batalla d'anar demostrant el doble perquè et valorin igual que el mateix company i que fas el doble de feina i de més qualitat. I que també s'ha demostrat que a nivell policial sí que és veritat que es necessiten policies forts, valents, etc. Però que el 80-90% de les actuacions són de mediació. Són de mediació. Llavors, les dones també tenim capacitat. És que hem de ser un reflexe de la societat i ens hem d'adaptar a les diverses circumstàncies. Doncs dependrà de la persona en si. Tothom tenim virtuts i no tantes virtuts, però mira, els homes podran, la majoria de la brigada mòbil són homes, no? En canvi, mediacions, atenció a la víctima, és que també hi ha unitats que es necessiten a les dones, és que també hem de ser-hi. Llavors, és una lluita... La propera xerrada... Ah, vale. Tenim una altra pregunta i acabaríem aquí. Sí, una altra? Vale, doncs ja... Hola, sí. No, parlant dels locals d'oci nocturn, a part del que ha dit en Pau, que té raó en tot, també voldria afegir que si hi ha locals específics per gais i lesbianes també és per la mateixa seguretat que necessitem nosaltres a l'hora de sortir. Jo si vaig a un local genèric, si ballo, vaig amb les amigues, molt bé, perfecte, però si en un moment que jo em faré un petó amb una noia o qualsevol cosa una mica que hi ha, doncs sé que hi haurà comentaris, o no, potser amb sort no, cada cop menys, pel que sé, però si vaig a un local específic jo sé que ningú em dirà res i estaré supertranquil·la. I dos nois que es facin un petó en un local genèric, molt bé, s'ha de fer, perquè si no, no s'aconseguirà mai aquesta normalitat, però ells saben, ho saben, i per això són molt valents de fer-ho, que hi haurà un cert risc
que hi hagi homofòbia, que comentaris, fins i tot agressions, com encara es produeixen. I és per això que encara existeixen els locals d'ambient. I ara sí, la darrera pregunta. Bones. Heu comentat bastant que, almenys el que jo he entès, que és un treball social que s'ha de fer de conscienciar totes les persones i tenir cadascú la pròpia iniciativa d'intentar eliminar aquests pensaments que a vegades ens poden sortir. També heu comentat que hi ha països, jo penso per exemple en el nord d'Àfrica, on està bastant més castigat el tema de l'homosexualitat, el tema de la feminitat. I voldria saber si des dels cossos policials heu trobat alguna correlació entre aquesta immigració o a vegades portar aquesta societat, aquests pensaments que potser no són tan afins als que nosaltres intentem transmetre i intentem evolucionar cap a aquest camí més integrant a tothom de la mateixa forma. M'agrada que me facis aquesta pregunta. A veure, és un tema delicat, sí, molt breu. És un tema delicat perquè sí que és veritat que les cultures s'han de respectar totes les cultures, però hi ha determinades accions que aquí sí que és veritat que hi ha una normativa i si passen aquí s'ha d'actuar, hem de poder actuar, siguis de la cultura que siguis. Per exemple, és un altre tema també, però la mutilació genital femenina, això hi ha països que ho tenen molt arraigat a la seva, parlant tu que deies del nord d'Àfrica i tot això, ho tenen molt arraigat, però clar, poder en el seu país no és denunciable o és cultural, però aquí, si es fa aquí, és un delicte això, i per això es pot actuar policialment i judicialment. Llavors, es tracta de fer una mica d'unió de les diferents cultures sempre i quan hi hagi el respecte i els drets humans, és el que deia en Pau. Mentre hi hagi els drets humans, perquè hi ha molta gent que diu tu eres esto, ja, però tu ets l'altre. A vegades sempre reclamem els nostres drets o exigim els nostres drets, però no som conscients que nosaltres també tenim obligacions i també hem d'estar dintre del marc legal o del codi ètic o dels, com has dit abans, dels drets fonamentals, dels drets humans, exacte. Nosaltres hem d'actuar, sigui la cultura que sigui, si el que fan entra dintre d'una agressió o entra dintre d'un delicte, això no justifica. Per tant, la nostra obligació és actuar. Molt bé. Ara ja per acabar, us demanaré a cadascú de vosaltres el resum d'aquesta xerrada amb 2 paraules, a veure si és possible. La sensació que ens emportem en 2 paraules seria... Molt camí per fer. Sònia. Formar part d'aquest moviment. Formar part d'aquest moviment, molt bé, moltes gràcies. Aquí m'has matat, Bueno, ens has matat a tots. Jo diria pluralitat. Pluralitat. Sí. Molt bé. I també m'agradaria, i respecte, òbviament, i aquí m'agradaria dir que potser la meva visió o el que he intentat dir és anar a buscar, recargolar, però... No, el contrapunt està bé, està molt bé, està molt bé. Us ho agraeixo moltíssim, us agraïm moltíssim la vostra intervenció, el que ens heu ensenyat, també, jo he après moltíssim també d'aquesta xerrada. Agraeixo també a tothom i als que ens escolten pel YouTube, i us emplacem a que si ens podeu fer arribar preguntes sobre aquest tema, ens les podeu fer arribar a través de la nostra pàgina web, també a través de YouTube, evidentment, a través del nostre canal, i també us emplacem a la següent xerrada, que ja serà el dia 23 de març, sobre masclisme i feminisme. Donat que estem al mes de març, doncs parlarem d'aquests temes. Moltes gràcies.